Els 15 quilòmetres de platja de Cullera se sumen a la iniciativa de Platja Sense Fum, posada en marxa per la Direcció General de Salut Pública i la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Les platges són un espai que s'ha de protegir i és necessari treballar per mantenir la salut pública i mediambiental. Parlem ara mateix del perill que suposa fumar, això ja ho sap tot el món, encara així la gent molta continua fumant, però ara mateix, durant aquesta pandèmia, és encara més perillós. El fet de fumar suposa que la possibilitat de contagiar a la gent que t'envolta, a banda del perill que suposa per a cadascuna de les persones, fumar perquè te convertixes en una persona de major risc per a patir la malaltia, la Covid. Aleshores, és important ara mateix el que els ajuntaments com Cullera se sumen a aquesta iniciativa de les platges sense fum per a recordar-li a la gent que no s'ha de fumar. Però és que a banda d'això, fumar a la platja, quan tiren les colilles que les tiren ahir a l'arena i les soterren com si anaren a desaparèixer, després la realitat és que una colilla per a desaparèixer tarda una mitja de 10 anys. 10 anys. Però és que a més, quan desapareix el que passa és que això queda a la mar i perjudica tant a la flora com a la fauna. Al final els animals, els peixos, acaben menjant les colilles i després nosaltres mengem els peixos. Aleshores, és tot un problema mediambiental i és un problema de salut. Per això és molt important que la gent se consciencie i per a que la gent se consciencie més és important que els recordem que fumar no és convenient i menys tirar les colilles a la sorra, perquè les nostres platges no són un gran cendrer. El consistori de Cullera pretén que la seva costa es convertisca en un espai més saludable per a les famílies i a més evitar així l'enorme impacte mediambiental que provoquen les burilles. Sí, nosaltres, com tot el món sap, tenim una extensió de platges molt gran, són 15 quilòmetres de platges que suposen un gran esforç per a qualsevol corporació municipal de les que han estat i ara actualment. Nosaltres que tenim la responsabilitat de govern, és un gran esforç el que posem damunt de la taula en els impostos de la gent, en moltíssims recursos que volquem. No? I el tema de les platges sense fum, que és una iniciativa molt encertada i agraïm molt a la conselleria que hagi apostat per aquesta iniciativa, perquè ha de ser una qüestió que encara que avui va aparèixer que és notícia, jo estic convençut que ocorrerà com quan va eixir la llei antitabac, que es va prohibir fumar en molts espais públics. La platja és un espai públic i com a espai públic les administracions tenim l'obligació de velar perquè la salut es protegisca. I per això nosaltres des de l'Ajuntament, i així tinc a la regidora de Sanitat, que està ja ultimant tot el tema legal per a intentar no només aconsellar que no se fume i dir-li a la gent que les platges han d'estar lliures de fum, sinó que això també tinga la seva normativa legal. Vindrà donat per l'ordenança que hem aprovat recentment al plenari i se ficarà en marxa l'any que ve, amb tota seguretat. Enguany el que farem serà adherir-nos, com hem comentat, a la campanya de platges sense fum. Continuarem amb aquesta iniciativa al llarg del temps. Cullera ha volgut des d'un primer moment incloure totes les platges del seu litoral, les 15 quilòmetres de platges, dins de la campanya de platges sense fum. I a partir de l'any que ve farem un passet més enllà, ja tot recollit des de l'ordenança municipal, on es dirà doncs, el tipus de sanció lleu i que tindrà quan una persona doncs, es fiqui a fumar en la platja, en l'arena de la platja. Les platges de Cullera ja són lliures de fum, fent així un pas més per protegir la salut als espais públics del municipi.